això. Això és projecte. El propietari del shawarma Hilton no és precisament un revolucionari. No li agrada haver perdut 2 setmanes de caixa, però almenys pot tornar a obrir sense més contratemps. Salut, nano. És un període molt difícil pels egipcis, però, gràcies a Déu, no m'han trencat res. La comissaria del Jalil, en canvi, encara espera clients. Ha salvat els vidres, però ho han passat malament. Des del 25 de gener no hem venut res. No esperàvem haver de tancar. M'he quedat sense diners per pagar els treballadors. Són l'altra gent de la Tahrir. Els espectadors d'aquests dies d'èpica. La gent que mai hauria dit que el canvi era